Som en el bloc de riscos tecnològics. En el vídeo d'avui parlarem de les subestacions elèctriques d'alta tensió. Les subestacions elèctriques d'alta tensió són centres de distribució i transformació que a les altes tensions tenen valors diferents i molt elevades. Aquestes subestacions es troben distribuïdes en el territori en funció dels centres de consum. Normalment són de superfície, però també les podem trobar en espais tancats dins d'edificis i sota terra. En aquest vídeo us ensenyem com hem de fer i què hem de fer per poder intervenir en la resolució d'una emergència. Ens trobem davant d'una subestació elèctrica, en aquest cas de superfície. Recordem que una de les principals funcions de la subestació elèctrica és reduir la tensió de les línies de transport, normalment valors entre 110 i 220 kV, a tensions de distribució, valors entre 11 i 25.000 volts de manera normalitzada. La manera d'identificar una subestació elèctrica és buscar un cartell com aquest a la seva porta d'entrada. Com veiem, ens posa Endesa Distribución, tot i que també pot posar Red Elèctrica Espanyola, subestació elèctrica, en aquest cas de Sant Boi, ens posa la direcció i les coordenades UTM i GPS. D'entre totes les intervencions que podem realitzar en una subestació elèctrica, la principal mesura de seguretat que hem de tenir en compte i que hem de respectar en el 100% dels casos és que mai entrem sols. En una subestació elèctrica normalment no hi ha ningú a dins, no hi ha cap tècnic treballant-hi, per lo que sempre hem d'esperar a l'arribada d'un tècnic d'Endesa o de Red Elèctrica Espanyola que ens obrirà la porta i entrarem de la seva mà. Ens posarem on ell ens digui i quan ell ens digui, sigui la intervenció que sigui. Aquest és el panorama que ens trobem quan entrem a una subestació elèctrica acompanyats d'un tècnic d'Endesa o de Red Elèctrica Espanyola. D'una banda tenim els cables en alta tensió que entren i van cap als trafos. Abans d'arribar als trafos o transformadors, passen per tota una sèrie d'elements que els tenim aquí darrere, com són els seccionadors, interruptors, transformadors d'intensitat, que tots ells estan en alta tensió. No té importància saber quina funció fa cada element, només els hem de considerar tots en alta tensió. Recordar que la distància de seguretat en alta tensió són 7 metres. No ens podem apropar més de 7 metres en un element que estigui en tensió o que puguem sospitar que està en tensió. L'única cosa que podem fer des de fora, abans que arribi un tècnic, és passar el número de sèrie de l'element on veiem que hi ha algun tipus d'incidència, o una persona electrocutada, o un incendi, o el que sigui. El número de sèrie ve marcat amb un cartell com el que s'indica. Ara veurem un dels principals elements d'una subestació elèctrica, que són els transformadors, coneguts també com a trafos. Una de les principals funcions d'un transformador és reduir la tensió en alta tensió a valors de distribució a mitja tensió. Com veiem, són elements de grans dimensions. Un dels principals elements que tenen els trafos, a part de les línies d'entrada i de sortida de cablejat, és el dipòsit d'expansió de l'oli. El trafo conté grans quantitats d'oli a dins que el refrigeren. Alguns poden arribar a tenir fins a 80 tonelades d'oli. Si aquest oli es calenta, s'expandeix en aquell dipòsit. Pot ser que haguem d'actuar dins d'una subestació elèctrica perquè s'està cremant un trafo. En el cas que anem a una subestació elèctrica i estigui un trafo cremant, esperarem l'arribada del tècnic. Mai tirarem aigua des de fora, en cap cas. Quan arribi el tècnic, entrarem i ell ens dirà on i quan podem tirar aigua. Els trafos tenen tot un seguit de tuberies al voltant amb ruixadors. En cas d'incendis, aquests ruixadors salten de manera automàtica. En cas que fallin i l'incendi es propagui i es cremi el trafo, una de les nostres principals prioritats ha de ser evitar que el foc es propagui al trafo del costat. Com veiem, en aquest cas hi ha 3 trafos, un al costat de l'altre. Entre ells els separa un mur seccionador.
Resumint, si hem d'extingir un incendi en un trafo, com sempre esperarem l'arribada del tècnic, tirarem aigua quan ell ens digui i evitarem la propagació als trafos dels costats. Hem de suposar sempre que el trafo contindrà grans quantitats d'oli. Parlem de desenes de tonelades d'oli inflamable. A la gran majoria de subestacions elèctriques ens trobarem un armariet com aquest senyalitzat d'ús exclusiu de bombers. A dins hi trobarem el pla d'autoprotecció, amb informació relativa a tots els aspectes importants de la subestació, plànols, formes d'accés, etc. Tot i trobar-nos dins una subestació elèctrica de superfície, pot ser que dins la mateixa subestació elèctrica ens trobem amb instal·lacions com aquesta. Sales tancades, a nivell de planta o subterrànies, on pot ser que haguem de realitzar algun tipus d'actuació, com pot ser el rescat d'una persona electrocutada, l'extinció d'algun incendi o qualsevol altre tipus d'actuació. Sigui quina sigui la nostra actuació a realitzar, procedirem de la mateixa manera que ho fem a fora. Esperarem l'arribada del tècnic i serà ell qui ens digui quan podem entrar i per on ens hem de moure. Com a conclusió del vídeo d'avui, us vull recordar que les instal·lacions d'intempèrie, espais oberts, poden donar una falsa sensació de seguretat. Això no és així. Les tensions són molt elevades i per aquesta raó hi ha que mantenir les distàncies de seguretat en tot moment. Només podem estar dintre d'aquestes instal·lacions acompanyats permanentment del personal responsable de la instal·lació, que ens dirà per on hem d'anar i per on hem d'entrar i sortir.